Maria Lluïsa Ponsa i Bassas va ser una persona avançada al seu temps, una artista que, des de ben jove, va tenir la consciència de formar part de la música que es feia al nostre país. Cada etapa de la seva vida va ser una reafirmació a la voluntat per trobar el millor camí per esdevenir pianista, compositora i també escriptora i pedagoga. I tot el que va fer la va portar a ser una veu respectada i de prestigi en el món artístic de Catalunya, encara que el temps l'acabés esborrant de la nostra memòria. Maria Lluïsa Ponsa i Bassas va néixer el 10 de febrer del 1875. Ara ha fet 150 anys. Va néixer en una família que estimava la música. El pare, Esteve Ponsa, era professor de música i ell i la mare, Nemèsia Bassas, tindrien un paper molt important en la carrera de la seva filla. Seria la mare també qui l'encaminaria cap al món de la música, cap al món artístic, que tot just començava. És interessant destacar els anys de formació de Maria Lluïsa Ponsa, que serien el seu pilar professional. El seu primer mestre va ser el pare, Esteve Ponsa, que a més de bon pianista va crear el Centro de Instrucció Musical, al carrer Ferran de Barcelona, a tocar de la plaça Sant Jaume. Però ben aviat ell mateix va preferir que la seva filla estudiés amb altres mestres. Un d'ells va ser Isaac Albéniz i l'altre, l'arpista Clotilde Cerdà, coneguda amb el nom artístic d'Esmeralda Cervantes. Bé, ja un fet rellevant a la vida de Maria Lluïsa Ponsa, que és que tant el seu pare, professor de música, com Clotilde Cerdà, doncs també volien que l'ensenyament musical estigués a l'abast de totes les persones, fins i tot dels col·lectius desafavorits, com podien ser les dones obreres de Catalunya. Després hi ha una data clau a la seva vida, que és el 1885, quan ella només té 10 anys, va optar a sol·licitar la beca per estudiar al Conservatori de París i li va ser atorgada, un fet excepcional, que va ser de les poques dones catalanes a poder anar al Conservatori a estudiar, però no l'única. Quan va deixar Barcelona, s'albiraven nous aires de modernitat que projectarien la ciutat a Europa el 1888 amb l'Exposició Universal. Encara que ella no ho veiés ni ho visqués, sí que va veure i viure la que es va fer a París l'any següent, el 1889. Aleshores, ella tenia 14 anys i aquell gran esdeveniment, a més, li acabaria donant el pseudònim que faria servir com a compositora, d'Orsay. La seva estada a París, de 7 anys, seria el que marcaria, sens dubte, la seva carrera. Aleshores, el Conservatori i la ciutat de París era un dels centres musicals més importants de l'època. I ella, estudiar en aquest centre, doncs seria importantíssim. Hem de pensar que les dones havien tingut accés a les classes de composició feia 10 anys. Fins al 1875 les classes estaven vetades per a les dones. També va tenir la sort de poder ser alumne del Conservatori de la mateixa promoció, per dir-ho d'alguna manera, que eren de la mateixa època que Maurice Ravel i que Ricard Vinyes. Tant és així que Ricard Vinyes en deixa constància en el seu dietari que Madame Ravel els ha convidat a sopar i que han anat uns quants. Uns quants són Malats, Enric Granados, doncs altres músics que formaven part de la colònia catalana que en deien, i també les Ponsà. Qui eren les Ponsà? Doncs eren Nemèsia, la mare, i la filla Maria Lluïsa. El 1891, finalitzats els estudis, va tornar amb 3 medalles d'or del Conservatori i el gran diploma d'honor de l'Institut Musical d'aquesta ciutat. També albirava una carrera prometedora com a pianista que havia iniciat a París, oferint diversos concerts. La presentaven com Mademoiselle Ponsà o la Jean pianista espanyola. L'any 1898 es casa amb un empresari de Premià de Mar i tenen 4 filles. Però ni la maternitat ni el casament impediran que ella segueixi endavant amb la seva carrera. Era un fet inusual en l'època. Ella seguirà amb els seus concerts, seguirà escrivint, seguirà composant, etc. I el 1915 funda l'Institut Musical de Barcelona, amb la mirada, amb l'oïda posada en aquell Institut Musical de París. És a dir, què fa? Retorna a la ciutat de Barcelona el que la ciutat de Barcelona li havia donat amb ella molts anys enrere. Maria Lluïsa Ponsa i les professores del seu institut musical van ser impulsores de la modernitat de l'època i es van sumar a un moviment històric que va rebre el nom de modernisme. Un fet important a la carrera seva va ser la col·laboració que va fer amb la revista Feminal, que era la primera revista dedicada a les dones que es va publicar a Catalunya.
I Ponsa va ser una de les col·laboradores cabdals al costat de la directora d'aquesta revista, Carme Carr, no només publicant algunes de les seves peces i la seva activitat musical, sinó també algun conte que trobem a les pàgines d'aquesta revista, de Feminal. Va ser aquest any que la Mònica i la Victòria es van adreçar a veure què hi havia de la Maria Lluïsa aquí. Arran de la seva consulta vam començar a mirar i, oh sorpresa, tenia un pseudònim. I clar, en el catàleg no estava lligat, o sigui, hi havia més partitures, però que no constaven com que eren d'ella. Per tant, a les seves obres també es localitzen per Dorsey, per aquest pseudònim, entre les quals hi trobem el Vals Galant per piano, el Lliri Blanc, amb poemes de Jacint Verdaguer, hi ha un àlbum petit de piano per ensenyament d'aquest instrument que va dedicar als fills de Manel Girona. També hi ha un couplet dedicat a Raquel Meller, My Darling, i a més hi ha un himne a Catalunya que està referenciat tant en l'obituari de Carme Carr com en altres referents bibliogràfics que encara no hem trobat, que està perdut. Ella va ser una de les protagonistes de la història de la música de la seva època. Una baula més de la cadena, una veu autoritzada i respectada, escoltada i aplaudida. Però tot i la seva gran formació acadèmica, els seus concerts, el seu catàleg d'obres, la seva obra escrita i el seu centre d'ensenyament musical a Barcelona, el seu rastre va desaparèixer al llarg del segle XX. I com ella, el de tantes i tantes dones. Un dels objectius de l'Institut Català de les Dones és recuperar la genealogia de les dones i també la memòria històrica en perspectiva feminista. I, per tant, és molt important el fet de que coneguem dones que han passat invisibilitzades al llarg de la història, nosaltres recuperem la seva figura i la donem a conèixer. L'Institut Català de les Dones té diferents vies per promoure aquesta genealogia. Enguany estem celebrant els 150 anys del naixement de la Maria Lluïsa Ponsa Bassas. I és important el fet de que destaquem que una dona que és desconeguda per la majoria social va ser compositora, va rebre una beca per anar a estudiar a París amb només 10 anys. I també que quan va estar aquí a Catalunya va escriure en revistes reivindicatives que defensaven els drets de les dones com Feminal o La Catalana. Per tant, és important que les dones actuals, però també les nenes del present, que seran dones el dia de demà, tinguin referents en els que emmirallar-se i per això és tan important fer la promoció de figures com la de la Maria Lluïsa. Maria Lluïsa Ponsa i Bassas va morir a Barcelona el 7 de febrer del 1919, als 44 anys, a causa de la grip espanyola. Aquesta celebració del 150è aniversari del seu naixement ens serveix per rescatar-la d'aquest llarg oblit i tornar-la a la memòria col·lectiva i la història escrita del nostre país.